Hola, bona tarda. No sé si em sentiu bé, em sembla que sí. Sí, perfecte, gràcies. Bona tarda, benvinguts. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta copa que farem ara amb el Rafael Nadal, amb la Carlota Gurt, gràcies a la DEO Catalunya. Començarem amb el Rafael. Rafael, escolta, parlem d'aquest... Bueno, ens hem tret les mascaretes, perdoneu, perquè hi ha el metre i mig de distància requerit. Ens han dit que ens ho hem mesurat exactament, o sigui que no hem de patir. I tampoc em vull oblidar de dir-vos que quan acabem la conversa amb tots dos, signaran llibres. La Carlota amb un bolígraf verd, que sembla que és especial, o sigui que demanarem autògraf. Rafael, escolta, començo per tu. Per aquest mar d'estiu, aquest viatge mediterrani meravellós que ens proposes, publicat per Univers. I jo et volia preguntar, d'on surt la idea de fer-lo? Per què et poses a escriure això, que hi ha records que fa anys que els tens, diguem-ne? Sí, de fet és un llibre que va néixer fa 25 anys i hi ha hagut entremig 25 anys de llibretes plenes d'històries, però en concret va néixer, ja dic, un estiu, un setembre, un dia com ara avui, més o menys, de fa 25 anys a l'illa d'Icària. Tornàvem amb l'Anna, la meva dona, de Samos, que és l'illa de Pitàgores, que està molt a prop de la costa turca, i tornàvem amb ferri cap al Pireu, cap a Atenes, i vam fer escala a l'illa d'Icària. Quan et porten amb ferri vas fent escala a totes les illes que trobes pel camí, i quan vam entrar al port de Gioskirikos, a la capital d'Icària, em vaig adonar que baixaven 3 o 4 persones, que eren veïns de l'illa que havien anat a fer un encàrrec que tornaven a casa, i en canvi en pujaven 100 o 150, que eren fills i nets de la gent que viuen tot l'any a l'illa, que això és el que passa sempre al setembre quan entres en un port amb un ferri. La gent que va pujar va sortir a coberta a la popa, a acomiadar-se dels familiars vestits de negre, que quedaven com una estesa negra en el moll del port de la capital. Però quan el vaixell va començar a maniobrar per marxar, totes les gesticulacions exagerades d'aquella gent van desaparèixer, la gent va anar cap al ventre del vaixell en aquella època a veure el serial que feien a la televisió, ara anirien a jugar amb el mòbil, i ens vam quedar amb l'Anna sols a la coberta, agafats a la brana, com sempre, perquè ens agrada molt veure les maniobres, i aquell dia ens va sorprendre veure que teníem dos nens de 7 o 8 anys entremig de les nostres cames, que quan allò estava tapeït es havien posat allà, i ja sabeu com són els nens, que quan l'espai es va aclarir no van anar a buscar la comoditat d'estar en un lloc més tranquils, sinó que es van quedar allà on eren. Jo primer em vaig sorprendre molt, però em vaig girar i vaig veure una parella asseguda amb un parell de cadires blanques de plàstic d'aquestes que hi ha en els ferris, vaig suposar que eren els pares, i el vaixell va començar a navegar la costa sud d'Icària, que és molt salvatge, no hi havia cap carretera, no hi havia cap casa, cap poble, i quan vam arribar al cap d'una hora i mitja a l'extrem occidental de l'illa d'Icària, vaig veure que els nens es separaven una mica, posaven la mà a la butxaca, en treien un tros de vidre, buscaven el sol, començaven a fer la rateta i la dirigien cap a l'illa, i van estar així una estona fins que d'un extrem de l'illa, que hi havia dues taques blanques que vaig suposar que era un poblet, els va contestar una altra rateta, i els nens van començar a cridar, a xisclar, a plorar. Em vaig girar, vaig veure que els pares s'havien aixecat i també ploraven. L'Anna i jo també ens vam posar a plorar, i sempre que ho explico dic que allà no plorava més gent perquè no n'hi havia més, perquè si no també hauríem plorat. I aquesta història va durar un quart d'hora, potser, que les dues ratetes es van estar parlant, abraçant, dient-se coses, fins que el vaixell es va anar allunyant, l'illa d'Icària va quedar una mica a la llunyania, el sol ja no arribava i la llum ja no arribava, i aleshores els nens van seguir plorant agafats a la brana, els pares es van calmar i es van seure. Jo els vaig donar un temps, mitja horeta, i al cap de mitja horeta em vaig acostar i vaig dir ja entenc més o menys què ha passat, encara tinc la pell de gallina, però necessito com ho acabeu d'explicar. I em van dir, és molt senzill, ja has vist que per aquí l'illa no té cap carretera, per l'altra banda és una mica menys, només una mica menys salvatge, hi ha una pista de terra que després es converteix en una carretera plena de revolts, total que tardem 2 o 3 hores per arribar d'aquest punt blanc que és Carquinagri, el poble dels meus pares, fins al port. Els meus fills han estat tot l'estiu 2 mesos i mig amb els seus avis en aquestes casetes que tu has vist des de lluny, i aquest matí hem hagut de sortir de negra nit per arribar a temps a agafar el ferri a la capital, i quan hem sortit de casa l'avi els ha agafat, els ha abraçat, els ha agafat la mà i els hi ha posat un tros de miralla cada un a la mà,
i els ha dit aquesta tarda, quan el ferri passi per davant del poble, ens acomiadarem fent la rateta. I els vaig veure que tornaven a plorar, jo vaig tornar a plorar, vaig treure el telèfon, vaig trucar a casa a veure què feia la mare, què feia la filla, i aquest dia al vespre, quan vaig arribar a Atenes i vaig passar amb net algunes notes d'aquest tros de viatge, vaig decidir que un dia faria un llibre que es diria Mar d'Estiu, que començaria amb aquesta història, que al final no hi ha començat, però és el moment culminant del llibre, i el llibre no comença aquí, sinó que comencen els estius d'infantesa i adolescència, perquè en definitiva és on comença tot. Sí, és el que t'anava a dir, que el primer capítol, a la fosca, no?, en aquesta platja meravellosa, tu ja vas explicant com una evolució, no?, on et banyes primer, com quan et vas fent gran, d'alguna manera et pots anar allunyant una mica, com els pares ja et deixen, i com a partir de tot el que coneixes allà i de com ho veus i de la mirada de les coses petites, tu després, com et marca tot això a l'hora d'obrir-te més al món, no?, de veure que hi ha molts altres mars d'estiu. Sí, perquè al començament el llibre arrenca dient: nosaltres de petits ens pensàvem que el mar començava i acabava a la badia de la Fosca. Jo crec que tots els que m'esteu escoltant, també de petits, us pensàveu que el mar era el lloc on us banyàveu, i fins i tot pensàveu que el món i l'univers era el lloc segurament on te passàveu l'estiu, perquè els que no podien anar a mar i anaven a l'interior, pagès, per exemple, a casa d'uns avis que potser eren masovers, també es pensava en la mainada que l'univers era l'era de l'avi, els camps de l'avi, i potser si tenien el privilegi de tenir prop un riu amb una gorga i allà van aprendre a nedar, doncs també es pensaven que el centre de l'univers era aquella gorga, no? Nosaltres ens passava això, ens pensàvem que no hi havia més mar que el de la Fosca, fins que un bon dia, ja una mica més grans, vam sortir amb la barca de pesca a fora de la badia i vam veure unes taques blanques més al nord i unes taques blanques més al sud, i vam descobrir que el mar era molt més gran, i a partir d'allà ens va agafar aquesta falera viatgera, que com tu dius, primer has d'obrir molt la mirada perquè et vols veure cada vegada més lluny, fins que vam veure Itàlia, vam veure Grècia, vam veure la costa turca, vam veure la riba nord de la Mediterrània, sud de la Mediterrània, al nord d'Àfrica, però també a la vegada, quan ja has arribat en aquests llocs, has d'aprendre a tornar a posar, a tancar la mirada, tancar l'objectiu, posar la mirada de nen petit, i igual que de petits, de cada illa, de cada roca en fèiem una illa, de cada platja un continent i de la badia un univers sencer, doncs has d'aprendre a, quan arribes en una nova illa, Samos o Quios o Patmos, el primer que has de fer és preguntar com es diu cada roca, com es diu cada barca, com es diu cada vent, a quina hora engeguen i a quina hora se'n van a dormir els vents, com es diuen els pescadors, com es diuen les arts de pesca, i al final has d'intentar acostar-te a l'ànima de les persones que trobes, perquè és la manera que descobriràs l'ànima dels pobles que visites. De fet, tu ens parles de l'ànima de diverses d'aquestes persones. Hi ha altres capítols emocionants quan et trobes amb una persona, per exemple, que té el fill molt lluny, molt lluny, molt lluny, i que vol saber si amb cotxe hi podria arribar. També hi ha una trobada que t'he de dir que a mi m'ha fet molta enveja, i em sembla que és una cosa, la gent que ha llegit el llibre, mira, la Carlota Gurt també li ha passat, a part d'explicar-nos que vas conèixer Dalí perquè el vas entrevistar diverses vegades i això, però hi ha un dia que et trobes a una barra Leonard Cohen. Bueno, això és un regal dels déus, d'aquests que si l'haguessis buscant no l'haguessis trobat. Ens vam trobar dia realment en una barra d'un bar d'un hotel i vam començar a xerrar, però sense tenir consciència en cap moment ni jo de què estava parlant amb un ídol com ell, ni ell de què estava parlant amb un fan. Jo feia molt poc que havia sopat amb un grup que tenen una penya aquí a Barcelona, 15 bandarres, entre els quals hi ha els membres del Tricicle, sobretot en Carles Sans, però també hi ha el Joan Manel Serrat. Jo havia sopat amb ells, m'havien convidat, i havia estat assegut entre en Carles i en Joan Manel, i els dos s'havien queixat molt de la soledat que senten durant les gires. En Carles, perquè li fa pànic volar, i si va actuar a Tenerife, els altres cada dilluns quan tenen festa agafen l'avió i tornen a Barcelona, i el dimarts tornen a Tenerife i el deixen amb ell sol. I el Joan Manel, perquè diu que últimament ell abans sortia molt a les gires, anava als bars, passejava, i ara si arriba a un bar a Buenos Aires, al cap de 5 minuts ja hi ha 3.000 persones que han vist la foto d'ell al bar i ja l'esperen a la sortida, i la foto també és a Barcelona, i per tant a Barcelona també l'esperen, i es queixava d'això, i no sé com jo li vaig comentar tot això, i ell em va començar a dir que s'hi reconeixia molt, coneixia en Serrat, coneixia el Tricicle d'alguns festivals d'estiu que havien compartit, i em va dir: mira, jo ara vaig a sopar amb una noia que no recordo si em va dir que era la delegada de la companyia discogràfica o de l'organització de la gira mundial que ell començava la setmana següent a Gant, que és on jo me'l vaig trobar, a la capital flamenca,
i em va dir, ara vaig a sopar amb aquesta noia, no en tinc cap ganes. Bueno, i vam començar a xerrar, i al final, sobretot, va arribar un moment que vam parlar molt de Grècia. Jo li vaig dir que uns amics meus havien agafat vacances per anar a Lisboa, que era la segona etapa de la seva gira, amb cotxe, que m'havien convidat a anar-hi, però que jo no hi pensava anar. Ell es va sorprendre una mica i va dir, ah, dic, tu no vens? Dic, no, jo sóc un negat per la música, perquè dic, jo sempre que vaig amb cotxe tararejo cançons, m'agrada molt la música, però quan acabo de cantar la meva dona sempre em diu quina cantaves, i quan li dic em diu, collons, no, i no l'hagués adivinat mai, perquè sóc el tio més negat per les notes musicals, i per tant jo no vindré. Dic, jo el que sí que faria seria deixar-ho tot el que estigués fent per venir-lo a veure si vostè encara visqués a l'illa d'Hidra, perquè és meravellosa, però sobretot perquè aprofitaria en el trajecte per passar per Epidaure, on hi ha un petitíssim teatre grec a només 8 o 10 quilòmetres del famós teatre d'Epidaure, que és un teatre que quan jo hi vaig ser tenia només 5 o 6 graderies, i a dintre hi havia un tancat de gallines, hi havia una figuera que creixia enmig de l'arena del teatre, el tros d'escena que quedava amb columnes i tot això, ara era una fleca, i va resultar que ell també el coneixia, que ell també estava enamorat d'aquest lloc, i arrel d'això, bueno, vam tenir una conversa de més de 2 hores, quan vam acabar vam sortir a passejar amb la meva dona i ell pels canals de Gant, el vam deixar que anés a sopar, l'Anna i jo ens vam instal·lar a sopar en una terrassa, i al cap de mitja horeta ja el vam veure que tornava, ens vam fotre de riure perquè vam dir, realment en tenia poques ganes, ja durant molt poc el sopar, ell també ens va veure i també va riure, es va acostar per fer una mica de conya, jo li vaig dir que vol seure, em va dir 5 minuts i prou perquè estic molt cansat. Jo, ell tenia al cap encara la cosa del teatre i em va dir, escolti, de veritat, vostè ho deixaria tot el que estigués fent i atravessaria mig món només per anar a veure un petit teatre grec de 5 graderies al costat de Pidaure? I jo li vaig dir, home, però és que és un teatre que és una meravella i sí, ho deixaria tot per anar a veure aquest teatre, però també i potser sobretot per aprofitar aquest camí per arribar-me fins a Hidra i venir-lo a veure a vostè en el colmado d'uns germans que tenien un colmado on ell seia cada dia a escriure primer novel·les i després poesies i que finalment és on ell va compondre algunes de les cançons més famoses, entre elles el Marian. Li vaig dir, perquè jo sóc un negat per la música però no per les emocions, i Marian és segurament la cançó que m'ha emocionat més a la meva vida, i per tant per venir a veure on vostè l'havia composat ho deixaria tot. Doncs això li va fer molta gràcia i aquests 5 minuts es van convertir en 2 hores més, o sigui que va ser una conversa en 3 etapes llarguíssima que no hagués pensat mai que es pogués produir, però que va ser molt profitosa. Aquesta passió que posa en el Rafel, no? Quan parla d'aquest petit teatre de Pidaure que creuaria a mig món per anar i tal, tot això hi és al llibre tota l'estona. O sigui, realment, tu expliques aquests viatges teus, se t'hi nota la passió, la curiositat, com ho aprofites tot? Perquè són viatges també molt sensorials, no? L'Anna, per exemple, ja prepara un perfum, tot el tema dels menjars, que també el parles, no? Jo crec que aquest llibre, que està dins d'aquesta col·lecció que es diu La Joie de Vivre d'Univers, no? Aquesta joia de viure, realment està encertadíssim, perquè és el que transmet el teu llibre. Sí, quan l'Ester Pujol m'ho va proposar, vaig veure clar que era el lloc on publicar-lo, em va fer molta il·lusió, a més el format, l'edició que ha fet l'Ester és una meravella, i sí, el llibre és un cant a la vida, i en concret a la manera mediterrània de viure la vida, que molt més enllà del tòpic existeix de veritat. Només heu de passejar ara, a aquesta hora, hi ha dotzenes de llocs a la Mediterrània on hi ha situacions similars, perquè s'està fent cultura a pobles del sud d'Itàlia, a pobles de Grècia, a mi amb alguns m'hi han convidat, i veig coses que són exactament com això que estem fent aquí, però sobretot, diguem, quan tu t'aixeques a les 8 del matí i vas a passejar un poble aquí, a Menorca, és igual, a les Illes Eòlies o Icària, tu comences a passar pel poble i veus a tot arreu les mateixes escenes, les barques de pesca nocturna, les tranyines que tornen després d'haver carregat de sardina i d'anxova cap a port, les vaques d'arrossegament, els bous que surten a tirar les xarxes, a arrossegar-les durant tot el dia, les pageses que paren les parades de mercat, fruita, verdura, amb una gesticulació ancestral que neix de les seves mares i de les seves àvies, veus els cambrers que posen les taules, els amos dels restaurants que apunten a la pissarra els menús del dia, la gent que rega els carrers que no estan asfaltats perquè després a l'hora del sol no s'empolseguin,
Bueno, i a tot arreu veus amb aquell aire transparent i fresc que només té el dia a aquelles hores del matí, que després, a mesura que el sol va aixecant-se, es va carregant l'ambient i va desapareixent aquella llum tan transparent, i el mateix passa al vespre, no? Quan a les 8 del vespre hem de pensar que hi ha milions de persones que avui, encara avui, mes de setembre, a les 8 del vespre, a tota la Mediterrània faran el mateix gest, que és sortir de casa, agafar la cadira, posar-la al pas de la porta, seure a prendre la fresca, i en aquella mateixa hora que els grans fan això, els joves s'empolainen i surten a fer de peons reials, a lluir, a veure si lliguen una mica, i les parelles de mitjana edat es canvien, s'arreglen, i surten a prendre un gelat i a fotre-se'n una mica dels turistes i dels estiuejants, i això ho podríem veure a qualsevol poble de la costa catalana, però també de la costa grega, o de la costa del Líban, o de la costa de Líbia, o de la costa del Marroc. És a tota la Mediterrània veuríem la mateixa gesticulació, i és perquè respon a aquesta cultura que ve de l'oli, del vi i del blat, que és la que ha conformat tots els països que viuen a la riba del Mediterrani. I que perdurarà també gràcies a aquest mar d'estiu. Moltes gràcies, Rafel. A vosaltres, un plaer. Felicitats. Acompanyar-vos, un plaer veure que hi ha tanta gent a la fira, que jo em pensava que realment costaria molt consolidar aquest any, però veig que el que es va aconseguir a l'Avinguda de la Catedral s'ha consolidat aquí, és una boníssima senyal, i és un plaer compartir escenari amb tu i amb la Carlota, que estic llegint els seus contes, i són una meravella, i espero que us aneu tots a comprar-los perquè us els pugui signar, perquè descobrireu una autora que val molt, molt, molt la pena. Moltes gràcies. Vols aquest? Per ella, sí. Francesc, hola. Sí. Hola. La Carlota Gurt, mireu si val la pena. La recomanació del Rafel ja és vàlida, però és que a més és l'últim premi Mercè Rodoreda. Moltes felicitats, Carlota. Moltes gràcies. Perquè he de dir que és un premi que a tu et va sorprendre especialment, perquè és la primera vegada que publiques alguna obra, alguna cosa. Sí, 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 és el primer que, bueno, vam publicar un conte que va quedar finalista a algun lloc, sí, però que no conta quasi, i sí, és el primer que publico. Mira, debutes com pots, no? No tothom debuta així, eh? No, no. Estic molt contenta perquè hem pogut parlar alguna vegada, però és pràcticament la primera presentació que fas en públic, però sí que és veritat que durant aquest temps ens ha agafat la pandèmia entremig, quan tu havies d'estar fent tota la promoció, però és veritat que és un llibre que ha estat bastant llegit, no? Durant la pandèmia se n'ha parlat molt, i jo et volia preguntar com ho reps això, perquè com a autora novella, diguem-ne, el Sant Jordi ja no el vas poder fer, perquè va ser aquell Sant Jordi. Ni el primer ni el segon. Ni el primer ni el segon. Per sort, la Setmana del Llibre en Català sí. Com és això de tenir feedback dels lectors, i com et relaciones amb els contes a partir d'això? No sé, és una mica estrany, jo encara no estic gaire situada, perquè com que no he tingut contacte, no, amb la gent que em llegeix, ho veig a Twitter, però clar, Twitter no és el món real, no? És una mena de planeta que no saps ben bé fins a quin punt el que surt allà és el que després repercuteix. Com que tampoc tens xifres de vendes, perquè això ho saps un cop l'any i fins l'any que ve no se sabrà, hi ha com aquesta sensació que... I tampoc, a més, com que sóc nova, tampoc puc comparar, de manera que no puc dir, oh, sí, és que aquest ha anat molt millor que l'anterior, no? De manera que no en tinc ni idea, no? Llavors estic entomant-ho tot una mica com puc. Una mica sorprenent, ahir em va parar una noia, no? Una noia pel cap aquí, no? Em va parar, m'acabo de comprar el teu llibre, jo amb la mascareta, dic, hi ha una noia que m'ha conegut, no? És com una cosa molt estranya, no? Perquè no hi estic feta, clar. Jo crec que el boca a orella ha funcionat molt bé, perquè com deia el Rafel, són uns contes molt bons. Jo et volia preguntar d'on surten aquests contes. Tu sempre dius que quan escrius, evidentment hi ha d'haver una part de tu, i qui digui que no li posa és que ens està enganyant, no? Sí, ens està enganyant, no? Jo crec que sí. Una cosa és que escriguis coses autobiogràfiques, i l'altra és que encara que no escriguis coses autobiogràfiques, qualsevol cosa que escriguis té una càrrega de la teva visió del món, no? De la teva manera de veure les persones, d'entomar les persones, d'interpretar-les, no? Amb què et fixes quan veus algú, per tant... Si vols conèixer algú, llegeix el que escriu i segurament tindràs moltes més coses de les que puguis veure parlant, no? Perquè és una manera una mica de despullar-se, que és una cosa
que fa com una mica d'angúnia, no? Pensar que hi ha gent que m'ha llegit i que sap coses de mi, no? No? Clar, no, la gent no sap ben bé què sóc jo. Clar, i què no, no però, saber-ho, Però hi ha aquesta sensació de que aquí hi ha gent, no?, que m'haurà llegit i que sap com coses íntimes meves, no? I això fa cosa. Però ara m'he despistat, anava per un altre lloc, que t'havia de dir una altra cosa. No, et preguntava d'on sortien aquests contes, no? Sí, bueno, normalment surten a partir d'una imatge que em comença a obsessionar. Ara dilluns escric a 14 un article sobre això, sobre d'on em surten els contes, no? Això, normalment hi ha una idea que em comença a donar voltes, que acostuma a tenir una lectura metafòrica, i llavors em començo a obsessionar i la veig per tot arreu i intento lligar-la i fins que vomito, no?, una mica, i després ho reviso. Però una mica és la idea aquesta de que hi ha com una idea mare, no? Per exemple, L'últim de tots, que és un conte on mato cavalls, bueno, que no és que vagi de matar cavalls, no? Però la idea inicial va ser que vaig començar a somiar que matava cavalls i no podia parar de pensar en matar cavalls i llavors vaig haver de buscar alguna excusa per poder explicar un conte on matés cavalls, no? I després els cavalls, cadascú que s'imagini que és el que vol, no? Però una mica és això, una mica és això. Em crida l'atenció això que has dit ara, que arriba un moment que ja està, llavors ho vomito, sí. Perquè recordo que també una vegada vas fer un tuit que vas dir alguna cosa com la literatura és un crit, no era exactament, no sí. Està exactament... Vol dir que és una cosa com molt física i orgànica, també, sí. Diria, no? Per mi sí, clar, hi ha gent que no, això cadascú, no hi ha una única visió, però per mi sí, és com una cosa que se t'acumula dins i que arriba un punt que l'has de deixar sortir, perquè si no se't podreix, no? Es podreix. Si, no sé, ara tinc un conte, per exemple, que fa dies que l'he d'escriure, però com que he de treballar tot el dia, treballar no vol dir escriure, escriure no és treballar, escriure és oci. Doncs com que he de traduir per guanyar-me la vida, no tinc temps d'escriure. Llavors em començo a estar una mica emprenyada perquè l'he d'escriure i no puc escriure i se'm podrirà dins perquè no l'hauré escrit. I sí, o sigui, quan el tens a dins arriba un punt que l'has de treure. En aquest llibre, de fet, hi ha algun conte que he tingut la sensació que està escrit una mica des de la ràbia, no la ràbia de no tenir el temps d'escriure, sinó d'una ràbia molt personal. Refereixes a aquell? Especialment un en particular, que digue'm tu el que vulguis, perquè no vull fer cap spoiler. Sí, bueno, n'hi ha un que de fet és el pitjor conte de tots, diuen, o sigui que... No. Feu un pinces. Però és un conte que va sobre la manada, no? Quan va passar el tema de la manada, és un tema que a mi em va... Bueno, em va remoure molt, no? Perquè totes tenim les nostres historietes, no? Diguéssim, a mi no m'han violat, però bueno, tenim coses lletges, no? De quan érem molt joves, no? I llavors em va generar molta ràbia i moltes ganes de... O sigui, la resposta és una resposta violenta, no? Jo aquests paios els vull fer mal, hòstia, els vull fer mal, no? Que no ho faré, però... I que no ho hem de fer, ja ho sabem, que no s'ha de fer. Però la resposta visceral que em surt és fer-los mal. I llavors vaig escriure un conte per treure aquesta ràbia, no? Ja que no es pot fer perquè no està bé, no? Diuen. No està bé. No s'ha de fer. La justícia és molt bona i ho fa tot molt bé i hem de confiar en la justícia, diuen, Sí. Escolta, abans parlaves de lectures metafòriques que tu fas, de coses que et venen, d'imatges fins i tot. Realment trobo que el teu llibre, els teus contes, n'hi ha moltes de metàfores i et volia preguntar per una en particular, que és l'aigua. L'aigua, sí. Perquè està molt, molt present. Hi ha 13 contes, em sembla, en total 12, més un epíleg, que també és un conte, i l'aigua apareix... A 7, diria? Sí. Un dia vaig comptar, perquè m'ho pregunten habitualment, vaig dir, hauré de comptar quants contes surt l'aigua. Som repetitius amb les preguntes. No, clar, perquè és una cosa que és molt, bueno, que és molt òbvia que es repeteix, no? De fet, és una metàfora com molt fàcil, no? Diguéssim, diria que Freud ja ho tipificava com, no? La imatge de l'aigua com la imatge del desig, no? La imatge de les coses que volem, no? I l'aigua és una cosa que et permet jugar-hi molt, no? Perquè si agafes la imatge com el desig, no només com a desig sexual, sinó en general com el que, no? El que desitgem, no? L'aigua és, el desig és una cosa que se t'escapa, no? Que tu la intentes aferrar i se t'escapa, com l'aigua, no? És una cosa que et pot ofegar, és una cosa que et pot matar, és una cosa que et pot alliberar nedant molt, no? Diguéssim que té moltes possibles lectures, que t'hi pots llançar, que t'hi pots suïcidar, que... Bueno, i això em permetia, doncs, d'alguna manera, treballar... Tampoc va ser conscient, Diguéssim, va anar sortint així, però una mica el tema de fons, de bona part dels contes... és la gestió del desig, no? I de la contenció, no? Fins a quin punt ens hem de contenir, o el primer conte de tots es diu Les comportes i va d'una presa. Ja veieu que és una metàfora molt fàcil, però que és una mica aquesta idea, no? De que
ens hem de contenir, però fins a quin punt és sa contenir-se o fins a quin punt ens hauríem de desbordar o ens hem de permetre desbordar-nos o és inevitable el desbordament de vegades, no? Clar, hi ha una de les protagonistes que el que vol és tenir-ho tot controlat, controladíssim, no? I és tema, sí, realment. Sí, vol tenir tot pesat, sí, el de les, sí, balances, no? Sí, sí, sí. Que hi és, sí, això, sí, també, no? Les balances, el medir, el mesurar... Clar, és la idea del control, pendent, no? Ens agrada molt, no? Controlar-ho tot, no? I pensar que ho podem controlar tot, aquesta mena de fal·làcia de la humanitat que creiem que nosaltres som els amos i la seguretat que et dona pensar que ho controles tot, quan en realitat no controles res, ni en tenim ni idea, no? I sí, és aquesta protagonista que es dedica a pesar, la seva feina és, bueno, és verdulaire i llavors pesa coses, i de tot això doncs, ho extrapola a la seva vida, no? Quan pesen les ànimes i quan pesen la parella i els mil·lígrams que calen per morir-se, no? O donar medicament o... Bueno, una mica, és una metàfora extensa aquesta. T'ha interessat parlar també del coratge, del que és, no? O sigui, sí. Què vol dir ser coratjós? Sí, què vol dir ser coratjós? Sí, una mica el títol del recull, que és Cavalcarem tota la nit, ve d'un text de Rilke, que de fet no parla del coratge, però que jo l'he interpretat com m'ha sortit de... A veure, del, on, cap, del cap. Que diu, diguéssim, que parla de continuar cavalcant, no? Encara que es faci de nit, no? Que continuar cavalcant, i d'aquesta idea de la persistència, no? I d'alguna manera també la idea del coratge és la idea de que hem de seguir i de perseguir les coses per molt que no... que tinguem por o que no hi creguem o que ens semblin impossibles, no? La idea també del coratge... Sovint es diu que és coratjós qui no té por. Això és mentida, tots tenim por, no? Jo estic cagada de por, aquí tan valenta que semblo i tal, no? Tots estem cagats de por, no? Llavors, el coratge què és? El coratge és tenir por i dir, bueno, tinc por, però jo tiraré endavant igualment. El coratge és això, no? És no tenir por, és impossible no tenir por. No tenir por és ser temerari, és una altra cosa, no? I una mica aquesta manera d'abraçar la por i dir, bueno, tinc por, però he de tirar endavant, no? I que és com una mena d'actitud vital que també, d'alguna manera, el recull va cap aquí, no? Hi ha com una narrativitat del primer conte fins a l'últim, no? De la contenció al desbordament i al coratge. Mm-hmm. Ja, després hi ha qui diu que el coratge és contenir-se, aquí hi ha el doble discurs, no? Podríem parlar llargament. Però això també està bé, no? Perquè tu ho apuntaves abans en un dels contes, però cada lector fa una interpretació, no? O sigui, m'imagino, sí, que un conte que tu vas escriure pensant en una cosa molt clara, potser l'he llegit jo i et dic, Carlota, m'ha encantat que parlessis just d'això, i fas uns sí, ulls com taronges, no, de dir, però suposo però que és la gràcia, sí, sí, també. No? Al final, a la literatura, jo l'escric per uns motius i qui la llegeix per uns altres motius, perquè no? Anem a la literatura per buscar consol, no? Per trobar un text que ens parli de coses que ens passen. I dir, hòstia, he llegit això i és algú que m'entén, no? Que entén el món com jo, o que em pot explicar coses que jo entenc i que connecto, no? És com una mena de consol davant de la solitud existencial que tens encara que visquis amb gent i que tinguis família, no? Que estem sols com la una, doncs la literatura és un consol. I d'aquí està molt bé que cadascú trobi la lectura que necessita trobar, no? Per escriure'ls, de seguida et vas plantejar que fossin contes? A mi m'encanten els contes, no, però no sé si és un... No, és una qüestió pràctica. Quan no has escrit mai i dius, ara vull posar a escriure. Em sembla una mica... Era com ho dic, que no quedi malament. Una mica... Has guanyat per atenció, i ara no he escrit mai res i escriure un novel·lot de 800 pàgines. Potser no és la manera de començar, diguéssim, si no en saps... Comença per coses petites, que són més manejables, no? Que pots, amb un conte pots fer moltes provatures, no? Si vols escriure una novel·la, n'has d'escriure moltes, no? I d'escriure una novel·la en trigues molt temps. Llavors, clar, amb un conte pots provar, no? Pots provar això, aprendre a manegar els personatges, l'atenció narrativa, no? I et permet fracassar moltes vegades, perquè amb una novel·la, doncs, bueno, jo crec que per començar és millor començar amb conte, i tot i que, bueno, són coses diferents, i la meva idea és seguir fent conte i fer novel·la, fer-ho tot, no? Que d'això també va el llibre, de fer-ho tot i tenir-ho tot, i això que ens diuen que és mentida i que no es pot fer. De fet, una novel·la ja la tens. Sí, la tenim. No sabem on la tenim, però la tenim. Escolta, Carlota, tu no havies, o sigui, sempre havies escrit, però no t'ho havies pres molt seriosament, però em sembla que ets una persona que quan decideix fer una cosa va per totes, i hi va haver un moment que vas dir, val, ara vull escriure i escric. Sí. Clar, jo havia escrit de joveneta, després no vaig fer res perquè vaig tenir molts fills i quan tens fills, doncs,
principi no pots fer gaires coses, no? I a més estudiava, que és una cosa que també m'agrada molt, i llavors va arribar un moment que sí, vaig escriure una cosa i vaig recordar que allò m'anava bé, saps? Que escrivia i em feia feliç, no? Jo quan no escric em torno una mica amarga, llavors escrius una cosa i ai, et sents millor, no? Et sents com més, no sé, és com que em dóna vida, no? I al final ho faig per mi, el d'escriure, no? És absolutament egoista. I llavors sí, quan va arribar un moment que vaig dir, bueno, doncs si ho hem de fer, fem-ho bé. I llavors va ser quan em vaig apuntar a l'Ateneu, no? A l'Escola d'Escriptura, perquè sóc una mica insegura, encara que no ho sembli, i llavors sempre està bé que et donin unes eines, no? Si vols començar a pintar, doncs clar que ho pots inventar-t'ho de zero, com si vols ser cuiner, pots inventar-te tu la truita, però si vas a algun lloc i t'ensenyen com es fa una truita, potser arribaràs abans a fer coses millor, no? És una qüestió d'optimització. I per tant, doncs sí, jo sóc una mica de... Quan una cosa se'm fica al cap... Una de les idees també era que jo fracassaria, no? Perquè més o menys... Sí, això és una cosa com molt recurrent i quan té sentit amb entrevistes o així, hi ha com una cosa, diagnosticar-te, però si m'ho permets, tinc tota la sensació que estic davant d'un gran síndrome de la impostora. Podria ser, o podria ser una impostora. però sí, jo crec que sí, jo crec que sí. Però clar, jo, a mi sempre, de petita a casa, m'havien fet sentir, bueno, o jo m'havia sentit, al final no saps, no? Com una persona com molt poc creativa, no? I llavors jo era molt bona per les matemàtiques, no? Però era com que havia assumit que jo no era bona per crear coses i m'ho havia cregut, no? I llavors, clar, deixar de creure això... I clar, al llarg de la vida, a mesura que m'he proposat coses, sempre ho he aconseguit tot, no? Vaig decidir que volia ser productora, vaig ser productora de teatre, no? Bueno, bastant en bon nivell, no? Vaig decidir, doncs ara ho deixo tot i ara sóc traductora, amb una certa edat que ja no, i ho vaig fer, i vaig pensar, hòstia, tu, pots ser escriptora? Ah, que no hi ha collons, no? Vaig pensar, això sí que no ho faràs, i encara tinc la sensació de que no ho sóc, eh? Quan diuen, Carota, una escriptora... Sí, ells ho diuen, però encara no m'ho he cregut, això. Doncs mira, ets a l'escenari de la setmana. Sí, no? Presentant aquest que cavalcarem tota la nit, Premi Mercè Rodoreda, moltes felicitats. Moltes gràcies també per venir aquesta tarda. És un plaer parlar amb vosaltres, em sap greu perquè no tenim més temps, però si voleu xerrar una estona encara amb ells, signaran llibres. O sigui, jo crec que els podeu enredar per donar-los una mica de conversa. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Moltes gràcies a tots dos. A tu. Que vagi molt bé. Em pots obrir? I moltes gràcies a la Patrícia Ruiz, que ara mateix, pobra, s'està citant a ella mateixa per fer la traducció en llenguatge de signes.